Hello, Luis! Bona tarda a totes, benvingudes i benvinguts a l'acte de cloenda de la 14a edició del concurs Reimagina't, vídeos lliures de sexisme, una iniciativa de l'Observatori de les Dones en els mitjans de comunicació. El concurs Reimagina't és un concurs que impulsa la creació i difusió de vídeos lliures d'estereotips sexistes fets per joves d'entre 12 i 18 anys i dirigits també cap a un públic jove. La seva finalitat és promoure una mirada positiva cap a la diversitat de gènere i afectivo-sexual i crear una visió activa i crítica dels mitjans de comunicació. El tema d'enguany són les sexualitats, en aquest plural i ampli. L'experimentació i autodescobriment, un espai de possibilitats per diferents cossos i desitjos, per les cures, respecte i empatia i molts altres temes que conformen les sexualitats i que amb els vostres vídeos avui acabarem d'ampliar. Jo soc la Llum, soc artista, cantant, performer i vaig col·laborar en aquesta 14a edició del Reimagina't amb la realització d'un vídeo amb idees sobre com realitzar un vídeo lliure de sexisme sobre les sexualitats, en el qual animava a trencar tabús i a imaginar relacions lliures de violències. Aquest any s'han inscrit un total de 48 vídeos de 12 centres educatius, que està prou bé, i entitats de lleure dels municipis integrats a l'Observatori. Volem agrair a tots els centres educatius que han participat en la realització del vídeo. Que són... Cuidao que se viene. Institut Martí i Pous, Escola Sant Felip Neri, Escola Virolai i Col·legi Jesús Maria Sant Andreu de Barcelona, Institut Joanot Martorell d'Esplugues de Llobregat, Institut Nou de Santa Coloma de Gramenet, Institut Torrent dels Alous de Rubí, Institut Milà i Fontanals de Vilafranca del Penedès i l'Institut d'Alexandre Galí de Sant Pere de Ribes. Moltes gràcies a totes les joves i al professorat que hi heu participat. Un fort aplaudiment per vosaltres, per favor. També volem agrair a tots els ajuntaments que formen part de l'Observatori pel seu suport i difusió del concurs i agrair també a les institucions que donen suport al Reimagina't i l'Institut Català de Dones de la Generalitat de Catalunya i Diputació de Barcelona. Un fort aplaudiment també per elles. Agrair en especial a la Diputació de Barcelona per acollir-nos aquí a l'espai Francesca Bonne-Maison i gràcies també a les entitats col·laboradores com el programa Infocar de TV3 i també a la plataforma Filmin que col·labora amb els premis per als vídeos guanyadors. Dit això, que no és poc, endavant amb els parlaments institucionals per part de Pilar Díaz, presidenta de l'Observatori i alcaldessa d'Esplugues, Meritxell Benedí, presidenta de l'Institut Català de Dones i Helena Lledós Monzó, gerent dels serveis d'Igualtat de la Diputació de Barcelona. Benvingudes i endavant. Encantada. Oli. Endavant, seieu, poseu-vos còmodes. Tot vostre. Molt bé, doncs molt bona tarda. I moltíssimes gràcies per ser avui aquí, en nom de l'Observatori, a qui represento com a presidenta. Estic molt contenta. La veritat és que no veig gaire per les llums, però és igual perquè m'ho imagino. Estic molt contenta que avui ens pugueu acompanyar en aquesta cloenda de l'edició del concurs Reimagina't, que per nosaltres com a Observatori és una iniciativa central, clau, puntal, que fem i preparem amb moltíssima il·lusió, ho fem tots els municipis que formem part d'aquest observatori com a associació de municipis i us donaré alguna dada que crec que és molt interessant, però sobretot dir-vos això, que em sento molt feliç, que crec que és una manera molt creativa i molt original de parlar d'un tema que ens interessa a l'observatori, com deia, als municipis que en formem part. I és aquestes ganes de veure representades les dones als mitjans de comunicació i a la publicitat, com crec que les dones ens mereixem, perquè ens sentim lliures, volem ser lliures i és molt important que aquesta representació també es produeixi respectant aquesta igualtat que tots i totes voldríem veure. Llavors, dit això, permeteu-me també que doni les gràcies que avui participin amb nosaltres d'una banda l'Institut Català de les Dones, la Diputació de Barcelona. Moltíssimes gràcies per avui ser aquí, que per nosaltres és molt important el suport que rebem tant de la Diputació com de l'Institut Català de les Dones i per tant de la Generalitat de Catalunya. I us deia que aquesta que és la 14a edició suposa que ja som molts
els joves i les joves que han passat per aquí, en concret gairebé 8.000 joves, com a vosaltres han pogut participar en les 13 edicions anteriors a la d'enguany. En aquesta ocasió, en aquesta 14a edició, estem parlant de 738 joves procedents de centres educatius i d'entitats de lleure de 10 poblacions, en concret de Barcelona, d'Esplugues de Llobregat, de Santa Coloma de Gramenet, de Cornellà, del Masnou, de Sant Adrià del Besòs, de Sant Joan d'Espí, de Sant Pere de Ribes, de Vilafranca del Penedès i de Rubí. I per tant, moltíssimes gràcies per ajudar-nos a complir amb aquest repte per nosaltres que és tan important. Des de l'Observatori ja fa molts anys que estem treballant de manera conjunta. En el seu inici vam ser 5 ajuntaments, en aquest cas, casualment, de la comarca del Baix Llobregat, però això ha anat creixent. Ara tenim municipis de tota mida, des de Barcelona i l'Hospitalet, passant per altres municipis amb menys població, però que compartint aquest objectiu, com us deia abans, de poder veure aquesta representació de les dones en mitjans de comunicació i en publicitat com ens mereixem. I per fer possibles aquestes iniciatives és molt important participar-hi i veiem les ganes, l'entusiasme que no només els joves i les joves, també els centres educatius, aquests espais de lleure, poseu per fer possible una iniciativa que, com deia, és molt il·lusionant, però que tampoc no és fàcil, que s'ha de dedicar temps i il·lusió i ganes d'aprendre. Perquè fins i tot participar en un concurs com el Reimagina't cal dedicar hores. També per nosaltres és molt important altres iniciatives que portem a terme. Ens agrada treballar amb la nostra població, amb els nostres veïns i veïnes, en concret moltes vegades són les veïnes a través dels consells municipals de dones, per conscienciar i per tenir aquesta mirada crítica que tant necessitem. De vegades quan consumim un mitjà de consumir des del punt de vista de consumidor, un mitjà de comunicació o una publicitat, a vegades ho fem sense aquella visió o mirada crítica que de vegades ens convé. Hi ha coses que jo crec que salten a la vista, però altres no són tan evidents i no salten a la vista. I per tant cal fer un esforç, cal educar-se, cal formar-se, perquè aquesta formació, encara que sigui a través d'un concurs com el Reimagina't, fa que tinguem una població, una ciutadania i una societat molt més apoderada per poder dir sí a això i no a allò altre. Allò no podem consumir, allò no podem permetre, i aquesta no ha de ser la publicitat que nosaltres volem i que nosaltres ens mereixem. Doncs, en definitiva, això és el que us volia dir. Moltíssimes gràcies. Gràcies a les administracions que sempre ens acompanyen, que tenim el seu suport econòmic i d'altres tipus de mitjans, i gràcies al jovent, als centres educatius, als esplais, per acompanyar-nos en un projecte que és molt important per l'Observatori, però també per al país. Jo? No voleu parlar? Vale, vosaltres. Hola, moltes gràcies Pilar per estar aquí, moltes gràcies Montserrat de l'Institut Català de les Dones, de l'Observatori, moltes gràcies a tots i totes vosaltres, que la veritat és que des d'aquí no se us veu, se us intueix perquè tenim els focus aquí a la cara, però per la meva banda, amb representació de la Diputació de Barcelona i com a anfitriones entre cometes d'aquest espai, que és l'espai Francesca Bonnemaison, donar-nos la benvinguda. Fa ja 14 anys que estem al costat del projecte. Com deia la Pilar, han passat molts i moltes joves, molts i molts adolescents, i a poc, amb aquests vídeos que hem anat veient des del primer dia, des de fa 14 anys, i que hem anat podent formar part del jurat, hem anat veient també com s'ha anat evolucionant amb aquesta mirada que hem de posar el foc amb la igualtat, amb el que deies tu, Pilar, això sí, això no. Anem aprenent entre totes i tots a fer d'una societat més igualitària, i iniciatives com aquesta són molt interessants. Per la meva banda us deia, esteu a l'espai Francesca Bonnemaison. Aquest espai és un espai emblemàtic per les polítiques d'igualtat de la Diputació de Barcelona, de tota la província de Barcelona. Dir-vos que l'any passat vam fer 150 anys d'aquest espai, un espai que l'any 1909 la promotora, Francesca Bonnemaison, va crear la primera biblioteca de la dona, una biblioteca destinada a les dones treballadores perquè es poguessin formar, una iniciativa pionera a Europa, i que l'any següent, l'any 1910, ja va crear l'Institut de Cultura de les Dones, i fins avui amb aquest espai que dediquem a la promoció i al dret de les dones.
Per la meva banda, res més. Felicitar-vos a l'Observatori per la iniciativa, felicitar-vos a totes i totes les participants i en especial als projectes guanyadors i esperem que 14 anys més i més per anar treballant dia a dia per la igualtat. Moltes gràcies. Moltes gràcies. La veritat és que la llum enlluerna, aquesta també, però la del davant, no? Enlluerna les llums, però sí. Començo amb els agraïments, ja sé que els heu sentit, però és que ens toca agrair no només a l'Observatori, a les dones dels mitjans de comunicació, a Drac Màgic, la Diputació de Barcelona, sinó les persones que heu fet possible que estiguem aquí, que són el professorat que us ha dit que hi havia les bases d'aquest concurs i tot l'alumnat que heu pensat i que heu fet propostes que realment són interessants i ho dic perquè les he vistes totes. Aquest concurs, aquesta 14a edició del Reimagina't, es dedica a una cosa, aquesta 14a i totes les del Reimagina't, es dedica a una cosa que és la de canviar els imaginaris col·lectius. Sabem que existeixen estructures de poder que realment operen a les nostres vides, com el patriarcat, el racisme, el capitalisme, l'heteronorma, que ens diuen com hem de ser. I no només ens diuen com hem de ser, sinó que ens diuen com segur que no hem de ser i que a més creen jerarquies en funció de si ets llegida com una cosa o ets llegida com una altra cosa. Això sempre ha vingut determinat o s'ha recolzat amb una idea que és el cànon universal i és que la tele és neutra, la publicitat és neutra, el cine és neutre, la música és neutra i que no hi havia res a fer. I per sort, des dels feminismes, des de l'antiracisme, des del moviment LGBTI o des d'altres moviments, hem aconseguit que la majoria de la població ens n'adonem que no existeix la neutralitat i que per canviar aquestes estructures de poder i de desigualtat que ens diuen què podem ser, però sobretot què no podem ser o què no podem fer, ens cal canviar els imaginaris. I aquests vídeos que heu fet, que en aquesta edició parlaven d'imaginaris sobre les sexualitats i sobre les diversitats sexuals o les diversitats sexoafectives, són petits grans de sorra que jo crec que contribuiran col·lectivament a aquests canvis que necessitem, que són la transformació feminista i la lluita per la igualtat entre homes i dones, per acabar amb l'homofòbia, la transfòbia, l'LGBTI-fòbia, etc. Per tant, reitero els agraïments al principi, a l'Observatori, a la Diputació, sí, també, però sobretot a les persones que heu pensat i que heu posat aquests petitets grans de sorra que segur que construiran el mur que trenqui o que impedeixi que el masclisme, el racisme, l'homofòbia, la transfòbia governin la nostra societat. Així és que moltes gràcies i enhorabona no només a les que sou guanyadores, sinó també a les que heu participat. Gràcies a totes. Moltes gràcies per les vostres intervencions. Gaudiu de l'acte. Anava a dir, per on estàvem? Abans d'anunciar els vídeos guanyadors, volem agrair al jurat d'aquesta 14a edició la seva participació. El jurat d'enguany va estar format per Maria Corriàs, de Dones Visuals, Marta Suero, de l'Oficina de Polítiques i Igualtat de la Diputació de Barcelona, Meritxell Benedí, presidenta de l'Institut Català de Dones, Mònica González, regidora delegada d'Igualtat, de Solidaritat, Drets Civils, d'Accessibilitat i Diversitat Funcional del Masnou, Raquel Marquès, de l'Observatori de les Dones en els Mitjans de Comunicació, i això, que moltes gràcies a totes per ser-hi. Dit això, ara sí que sí procedeixo a anunciar el primer grup guanyador de la categoria de 12 a 14 anys. Un dels dos guanyadors d'aquesta categoria és el vídeo Parlem de Sexualitats. Aquest vídeo està realitzat per les alumnes de l'Institut Joanot Martorell d'Esplugues de Llobregat, entre elles Amy Agramonte, Bader Aichaval, Sara Añazco, Fabiana Andrade, Milaray Artega Jové, Melissa Brítez Martínez, YC, Laura Delgado, Ibrahim Elvisis, Salima El Hawari, Ana Expósito Martínez, Maria Fos, Dalia Galzeran, Josep García, Abraham Jiménez, Marc Ledesma, Àngel Límpias, Juan José Ortiz, David Estancio, David Udé i Alessandro Rial Vergara. No, perdoneu.
A vosaltres per tenir uns noms tan macos. Intentaré dir-los bé durant l'acte. Si algun no el dic bé, no és per res, és perquè no em costa una mica. Dit això, el jurat ha valorat molt positivament que reflecteix la diversitat d'emocions, temes i processos al voltant de les sexualitats, tant en el contingut com en la forma de fer el vídeo. Així que, mirem-lo. Porto amb mi les coses que em vas dir. El teu amor, el meu verí, una part de tu em floreix a dins. El meu amor, el meu destí. Soc feliç, prop del perill. Només sóc com desig, com desig. Queda amor en aquest món. I t'estimo molt, i t'estimo molt. Give it up, give it up. Convidem a pujar a l'escenari el grup que ha realitzat el vídeo. Endavant, guapes. Passeu per aquí, passeu per aquí, passeu per aquí. Passeu, passeu. Yeah, yeah. A veure, prou. Aquí, aquí, aquí. Ens quedem aquí. Sí? Vale, doncs em poso per aquí. Noies, en el vostre vídeo dieu puc ser com vulgui i que cadascú decideix sobre el seu cos. Per què penseu que això és important? Perquè cadascú té que tenir la llibertat d'escollir el seu cos i que ell escull què pot i què no pot fer amb el seu cos i que es senti a gust amb ell. Meravellós. I des de la idea fins a la part pràctica, com heu fet aquest vídeo per fer-lo entre totes de manera col·lectiva? Jo? Lo digo yo. Està engegat, crec que sí. Vam fer una pluja d'idees que les classes de català i de cultura i valors i vam posar paraules que siguin de les sexualitats, el sexisme i vam decidir entre tots, aunque va ser molt difícil perquè tots no tenim les mateixes idees de pensar i vam decidir unes paraules que siguin especials, no? El sexisme i el masclisme. Molt bé. Genial, noies. Doncs moltes felicitats pel vídeo. A mi m'han encantat les tipografies. És l'únic que importa a l'ESO. Les tipografies, tot, els títols macos. De veritat. No em feu cas. I doncs això, moltes gràcies per participar-hi i ara us farem entrega dels diplomes, vale? Yeah. A veure, com ho fem, això? Passeu. Us els canvieu després, sí? Vale. Bueno. I després, a les companyes que no hagin pogut ser avui, els hi repartiu. Us sembla bé? Us ho dono tot, és que n'hi ha molts, de sobte. Hi ha tots els noms, no clar, això s'ha d'explicar, hi ha tots els noms repartits i després us feu uns xanxullos i us ho repartiu. Sí? Merci, guapes! És que és el micro aquest de Britney Spears, tot s'ha de dir. Dit això, l'altre grup guanyador d'aquesta categoria és el vídeo Sexspreading. Aquest vídeo està realitzat per les alumnes de l'Institut Nou de Santa Coloma de Gramenet, entre elles Abnet Kaur, Noelia Fuentes, Cristina Alentà, Clàudia Bravo, Rubén Martín, Mariana Peña, Abril Quintanilla, Artur Agabayan. Les membres del jurat l'han volgut destacar perquè assenyala una violència que encara és poc visible en entorns educatius, que és el sexspreading, i fa visible el suport de les amigues. Mirem el vídeo.
unas fotos teves a internet. Mira, aquesta foto. Però, sí, és la meva foto, però és meva íntima. Però què ha fet? No és culpa teva, anirem a denunciar. Això és un delicte, no et preocupis. Què passa? Que una persona ha enviat la seva foto íntima amb la seva... Com? Això és un delicte. Qui ho ha fet? Crec que ha sigut la seva exnòvia. Sí, de segur. Tu no et preocupis, no tens la culpa. Sí, això és un delicte, ho podem solucionar. No passa res, anem a denunciar-ho. El sex spreading és un delicte! Convidem a les alumnes a pujar dalt de l'escenari. Yes. Hello. Nerviosisme. Abans de tot, felicitats pel vostre vídeo, està genial. Per què penseu que és important parlar del sex spreading i com heu fet el vostre vídeo? De per què és important el sex spreading? Perfecte. Creiem que és important parlar d'aquests temes perquè és una que els joves no tenim com normalitzat parlar d'aquestes coses i és una que tindrien que normalitzar perquè són coses de la vida. I a més donar-li visibilitat que la víctima no es senti culpable d'això, ja que no té la culpa i a més això ens enriqueix els nostres coneixements i ens ajuda molt a saber d'aquests temes que són com tabú i no es parlen normalment a l'institut, o a vegades sí, a vegades no. 100%. Molt bé. Com va anar el rodatge del vostre vídeo? Com va anar això? Com que vam començar posant idees, però les que més ens va cridar l'atenció va ser el tema del LGTB i també ara mateix el sex spreading i molts temes més. Però al principi vam pensar mesclar LGTB i més i sex spreading, però com que no gairebé que no podíem, ens va fer un lío. Però encara que en el vídeo surt que la paraula nòvia, un joc de nòvio o altres coses, i per això hem intentat mesclar, com que normalitzar el tema aquest i doncs, que ens ha agradat molt l'experiència. Moltes gràcies per respondre amb les preguntes. Un aplaudiment per elles i gràcies per participar. Ara us donarem els diplomes. Lo dicho, a repartir. Agafeu-los i sortiu corrents. No. Moltes gràcies. Adéu, guapes. I ara sí, seguim i canviem de categoria, la categoria de 14 a 16 anys. Un dels guanyadors d'aquesta categoria és el vídeo No soc ella. Aquest vídeo està realitzat per les alumnes de l'Institut Joanot Martorell d'Esplugues de Llobregat, entre elles Hugo Postizo, Dustin Morales, Melanie Montoya, Ana Méndez, William Peña i Noelia Torres. D'aquest vídeo, el jurat en vol destacar el suport dels companys i les companyes a les persones víctimes d'agressions transfòbiques i la comprensió d'aturar aquestes agressions, que és una responsabilitat col·lectiva. Mirem-lo. Segur? La meva identitat no necessita la teva opinió per ser vàlida. Que ningú et digui com has de ser o semblar. Ser trans no és una malaltia i no hem d'avergonyir-nos per qui som. Els casos trans també són vàlids. Soc un noi trans i també tinc dret a ser feliç. Amb totes vosaltres, el grup que ha realitzat el vídeo, hello. El vostre vídeo ensenya la importància d'aturar les violències transfòbiques. Quins són i per què creieu que són importants els missatges que dieu a les companyes i companys del protagonista? Bueno, que diuen, perdó. Nosaltres pensem que els missatges que nosaltres donem són importants perquè moltes vegades la gent discrimina a la gent que consideren diferents, però que realment no hauria de fer-ho perquè
no hauríem de discriminar a la gent per ser diferents a nosaltres i que tant gent cis com gent trans té els mateixos drets de sentir-se còmodes amb ells mateixos i de poder sortir al carrer orgullosos de qui són, sense avergonyir-se o sense tenir por de que els insultin o els diguin qualsevol cosa mala. Moltes gràcies. El jurat també ha valorat molt positivament la realització i muntatge del vídeo. Com va anar aquest procés de gravació? Vau haver de fer moltes tomes? Vau estar tot un matí allà posades? Vam trigar com 2 classes que duren 1 hora i primer vam fer el diàleg tots junts i va ser fàcil escollir el tema perquè és la història d'un company nostre i vam baixar al pati, vam fer un par d'escenes, algunes no van quedar molt bé, ens va costar una miqueta, però va sortir bé i després vam buscar un lloc on la il·luminació fos bona per fer les frases finals al costat de la classe de biologia. Moltes gràcies per respondre les preguntes i moltes... Ah! Dispara. Que abans de baixar de l'escenari volíem fer una menció especial a un company que no ha pogut venir però que és el prota del vídeo, que es diu Hugo Postigo Castro. Volíem mencionar-ho perquè gràcies a ell vam tenir aquesta idea i ell va ser el protagonista del vídeo i que ens hagués agradat que estigués aquí per veure lo lluny que ha arribat al seu vídeo però que per desgràcia no està aquí. Un fort aplaudiment per l'Hugo. Merci i felicitats. Ara us reparteixo els diplomes. Yeah. Que vagi molt bé. L'altre grup guanyador d'aquesta categoria és el vídeo Lavabo Inclusiu. Aquest vídeo està realitzat per les alumnes del Col·legi Jesús Maria de Sant Andreu de Barcelona, entre elles Júlia Batcher, Daniel Mosquera, Héctor Redondo i Júlia Soler. Això, veiem la peça. Endavant amb el grup. Moltes felicitats a totes. Funciona o no funciona? Hola, hola. Ara. Perdoneu, que abans no he dit el que ha volgut destacar el jurat, però ha volgut destacar, òbviament, l'ús necessari dels lavabos inclusius. Per això que felicitats, però m'he deixat de dir-ho. I fer-vos unes preguntetes. Quina diríeu que és la reivindicació del vostre vídeo i per què us sembla important que hi hagin lavabos inclusius? A veure, la nostra reivindicació és bàsicament que no volem que les persones que no són cis o que no saben quin gènere representen, que no es sentin excloses de la nostra societat. I clar, a haver un lavabo de noies i un de nois, potser es debateixen en quin anar i no saben i es senten insegurs. I nosaltres el que volem és que es sentin inclosos, llavors fer un lavabo inclusiu com perquè tots puguin anar allà i no es sentin així. Uau, moltes gràcies. Com són els lavabos a la vostra escola? D'on sorgeix la idea del vídeo? Hi ha hagut algun canvi després del vídeo a la vostra escola? A la nostra escola encara no s'ha produït cap canvi, però vam treure la idea que ens hem trobat en altres llocs on hi havia lavabos inclusius i ens ha semblat una proposta que hauria d'estar més extesa. Doncs moltes gràcies i felicitats pel premi. Ara us reparteixo els diplomes. Uau! Aquí teniu. Adéu, guapes.
Arribem ja a l'última categoria, la de 16 a 18 anys. A continuació anirem fent públics els grups guanyadors. Un dels vídeos seleccionats d'aquesta categoria és I si no fos així. Aquest vídeo està realitzat per les alumnes de l'Institut Alexandre Galí de Sant Pere de Ribes, entre elles Clàudia Huerta, Alba Moreno i Paula Vidal. El jurat ha valorat molt positivament que es faci visible una relació sexoafectiva entre nois a l'espai públic i així visibilitzar les possibilitats de relacions lliures visibilitzar les possibilitats de relacions lliures en entorns no discriminatoris. Endavant el grup. Ah, no! Endavant el vídeo. I si no fos així? Endavant, noies. Ja va. Moltes felicitats pel vídeo i per al premi. Què els hi passa a les protagonistes o protagonistes del vostre vídeo? Com creieu que se senten? Els protagonistes del nostre vídeo són una parella homosexual i es senten reprimits o tenen por de les mirades dels altres, de que els jutgin i de tot això, i els fa por mostrar la seva relació i per això es veu com un de la parella treu la mà o no vol fer-li un petó en públic, etc. Ok. I heu decidit fer servir aquesta tècnica audiovisual de reproduir com el vídeo endarrere. Per què heu escollit aquesta tècnica i què és el que us ha permès explicar amb aquesta? Doncs amb aquesta tècnica, la reversa aquesta, ens va permetre mostrar com hauria de ser realment una parella homosexual a la vida, al carrer i a tot el món. Tot el món. Total. Moltes felicitats. Podem dir una cosa? Hombre, clar, això és vostre. Moltes gràcies a la participació de Dani Casas i Raúl Arteche, perquè els estimem molt, i gràcies pels ànims de la nostra professora Carme Estevez. Moltes gràcies. Bravo! On aneu? Era broma. Us dono els diplomes. Tots vostres. Merci per participar. I la segona peça guanyadora d'aquesta categoria es diu Prou. Aquest vídeo està realitzat per les alumnes de l'Institut Torrent dels Alous de Rubí. Se vienen nombres, Julia García, Camila Hernández, Aina León, Alison Ramírez, Sofía Serena, Cristina Chila, Gemma Pérez, Emma Rubio, Andrea Bermúdez, Ayman Bourani, Carla Calvo, Valeria Copado, Dayana Fernández, Lluís Ferrer, Daniela Sánchez, Sebastián León, Alejandra Pérez, Berta Ruiz, Irene Villanova i Hikma Zawati. El jurat ha valorat positivament la diversitat en la construcció dels personatges i en general la proposta audiovisual per desmuntar els discursos discriminatoris i la molt bona execució a nivell de muntatge i il·luminació. Veiem la peça? Diu que no és ni noi ni noia. Llavors què collons té allà baix? Mira la Verge Maria, si és que encara no s'ha enrotllat amb ningú. Però si a aquest li agraden tots, mai sabrà què és l'amor. Mira com va vestida, segur que és lesbiana. Tu creus que està sortint amb aquell noi? Mira com es mou, se li nota la pluma. Aquestes que li van, els nois o les noies? No importen els meus genitals, importa qui sóc jo. Que no tingui necessitats sexuals no significa que no mereixi el teu respecte. Que pugui estimar més d'una persona no vol dir que no conegui l'amor. La meva roba no em defineix ni a mi ni a la meva sexualitat.
No has de ser jutjat per estar enamorat d'aquell qui m'agrada. Soc una noia bisexual i m'agraden tots els gèneres, i això no se't vull. Hello, Is. Moltes felicitats pel vídeo i per al premi. De veritat, merci. El vostre vídeo aconsegueix desmuntar els discursos que discriminen sexualitats no normatives. Com creieu que pot ajudar aquesta peça audiovisual a canviar els estereotips sexistes? Bueno, a nostre grup nos ha semblat que aquesta peça audiovisual pot representar una mica realment les diferents sexualitats que normalment no estan tan expressades a la nostra societat i que moltes vegades nosaltres mateixos excluïm a altres persones que realment no té per què fer així. I la nostra peça audiovisual representa molta sexualitat que realment tots tenim que respectar. Give it up, give it up, give it up. Hombre! I preguntar com ha estat la gravació d'aquest vídeo, perquè realment la il·luminació està prou bé. Sembla que hi ha una feinada darrere i tenim curiositat per saber-ho. Com ha anat això? Doncs nosaltres, quan vam tenir la idea pensada del que volíem expressar amb aquest vídeo, ens vam posar en contacte amb l'espai de Rubí, que es diu Torrebasses, més concretament en un col·lectiu que es diu Keine, on hi havia un grup de persones del col·lectiu de l'LGTBI+. I vam parlar amb elles, vam ajudar-nos a gravar, vam fer ús d'una sala d'allà de l'espai i ens van ajudar moltíssim. Volem agrair-vos, ja que estem aquí, a tots els que veu ajudar-nos. I vam estar-hi un temps, vam posar en pràctica tot el que ens ha ensenyat la Laia Parrà, la nostra professora d'audiovisuals. Moltes gràcies. I ho vam passar molt bé. Crec que parlo en nom de totes quan diem que ho vam gaudir moltíssim i va ser molt guai poder posar a pràctica tot el que vam aprendre. Uau! Moltes felicitats a totes i també al professorat, per favor, vaya curro. Dit això, us dono els diplomes. Qui me'ls agafa? Sí? Felicitats. Procedeixo a anunciar la menció especial de la categoria de 16 a 18 anys. És una categoria que el jurat va decidir fer una menció especial al vídeo La roba no té gènere. Aquest vídeo està realitzat per les alumnes del Col·legi Jesús Maria de Sant Andreu de Barcelona, entre elles Sara Andreu, Judit Boleda i Aleix Montaner. S'ha valorat que el qüestionament del gènere en aquest vídeo s'expressa de forma tranquil·la en un entorn col·lectiu de companys i companyes que ho acullen amb molta normalitat. Veiem-ho. Make it, do it, makes us harder, better, faster, stronger. That don't kill me, can only make us stronger. I need you to hurry up now, cause I can't wait much longer. I know I got to be right now, cause I can't get much stronger. Man, I've been waiting all night now, that's how long I've been on ya. Hola, Aleix, ¿qué tal? Qué bonita la falda, ¿de dónde es? Del Bresta. Awesome, the Christian and Christian Dior. Damn, they don't make them like this anymore. I ask, cause I'm not sure. Do anybody... El grup que ha fet el vídeo no hi ha pogut ser avui, però segur que ens estan veient per l'streaming, així que moltes felicitats per part de totes. I fins aquí la 14a edició del concurs Reimagina't. Esperem que hagueu gaudit, après i que us hagueu passat bé amb nosaltres. Gràcies a tots els centres educatius i a les joves que han enviat els vídeos. Gràcies també a tothom qui fa possible el concurs i a la seva difusió any rere any. A l'Institut Català de Dones, a la Diputació de Barcelona, a l'Infocat, a TV3, Filmin i a tots els ajuntaments que conformen l'Observatori de les Dones en els mitjans de comunicació. Ara us demanarem que totes les persones que heu participat
Aquest any aneu pujant fins al centre de l'escenari, des de les vostres files, des de davant fins a més endarrere, per fer una foto de família, aquí totes coquetones. Així que, com a vosaltres us vegi millor. Moltes gràcies per ser-hi un any més i això, que merci. Yeah. Us els heu repetit.